Jorge, on estem? Bon dia des de Sant Pere de Ribes. Hem arribat fa una estoneta, hem anat a buscar els dorsals. Estem aquí preparant tota la història. Mare de Déu, tu. Molt bé. Estàs content? Podia passar menys, però bueno. Treu els guants, que no val això, sense fer trampes. A veure... Espera, que l'aixeco del terra. Espera, que vinc per aquí. Oh, mira, Igual? igual. Lo mismo? El El mateix? El mateix, tu. No es veu res, tio. No veig res. 16, 100. Espero que s'hagi gravat. Vale. Bueno, mira. Tal qual. Bros. Bros. Bros del peso. Família, I família, què tal? què tal? Avui hem fet BTT Ribes. Acabat? Sant Pere de Ribes, aquí. Què? Bé, no? Jo... Que sí, que molt bé. Els bats, L'organització ha sigut la millor. fins ara jo diria que Fins sí, ara? sens dubte, Una organització... Molta gent, un munt de voluntaris, que això és una cosa molt difícil. Jo crec que és una cosa molt difícil i el bon Ramon. Un marcatge espectacular. La ruta estava perfectament marcada, no calia ni el GPS, No. no calia res. Molta gent als encreuaments, molta gent. I molt bona gent. Sí. Molt bona gent. Sí. Molt bona gent. La bici escombra també. Sí, Ivan, jo he tingut problemes. gran amic l'Ivan. Una abraçada des d'aquí. He tingut problemes físics, he petat i la veritat és que m'ha ajudat molt. Molta gripa. M'ha donat salts, m'ha empantat quan havien pujades, vull dir, la veritat és que superbé. El següent que jo diria ha sigut la ruta en si. La ruta, guapíssima. Molt xula, uns Guapíssima. corriols que per nosaltres eren molt disfrutonis. És que és puro mountain bike. Eren per gaudir-los i Molt mountain i bike. superbé. Hem anat a altres marxes que són molts més corriols, molt més tècniques, però això era mountain bike. pluja ni res, vull dir que amb això superbé. Amb això estic molt content. Molts tolls d'aigua,
Sí, sí. No he caigut. Bé, jo sí. I La res, rampa, anem. La rampa aquella... hi ha una pujadeta, bueno, hi ha un parell de pujadetes, però hi ha una molt forta I que fa poc que no has faltat. No me la vull imaginar, de sorra. Així, brutal. Un pot dels collons. Aquí hi havia temps del 18 fins al 20, el 21%. O sigui que... Chino Chano. Vamos. Avituallaments estaven bé, Bé. tenien una mica Donuts, de tot. hi havia donuts. Hi havia donuts. A mi ja em serveix. I Donuts, begudes, quan hem arribat, botifarra, Amb birra. Avui ja no la portem perquè ja ens hem fotut. Això ha sigut cloc. Però vamos. I tenim una miqueta el que ens han donat, que La bossa. així a bote pronto tenim caldo aneto, una ampolla d'aigua, un suc y ¿qué tenemos aquí? Nutrición especial para deportistas, drink tonic. Ah, yo había leído gin tonic, digo, I hòstia, gin tonics. I res, bueno, una bosseta aquí en promoció, també De l'Ivan, de l'Ivan, De que l'Ivan. Té una botiga té una botiga de rotulació, no? I de reparació I de de bicicleta, de reparació de reparació de bicis. carbono, ens ha dit i tal. I poca molt bé. cosa més. Repetirem l'any que ve? Simplement, sí. Simplement, sí. Jo repetiria. Sí. Ha quedado ahí la espinilla de tus patas. Sí, l'últim tros, he de ser sincer, l'últim tros no l'hem fet. Ens han agafat aquí uns de l'organització i ens han portat per uns camins directes, tot i que hem hagut també de tirar, però no És que eren, ja no eren les pujades que hi havia perquè jo no podia més. És lo que és. Jo no puc més ja, Això ja... límit físic que estic agafant el meu, però bueno, m'ho estic passant molt bé, És una contradicció que els que sortiu en bici podeu entendre. Repetirem segur, família. Anirem a rentar les bicis? Anem a rentar les bicis i cap a casa, a veure. Família, pedals Pedals i birres. i birres.